Rock pels Xuclis presenta Gospel pels Xuclis. El 4 d'abril t'esperem a la Sala Bars de Barcelona per celebrar els 10 anys de Rock pels Xuclis. Barcelona Soulshoar i Gospelians de Girona. Sota la direcció de la gran Carol Green. S'uneixen per donar visibilitat a la realitat dels adolescents i joves amb càncer i recaptar fons per millorar la seva qualitat de vida. Prepara't per ballar i picar de mans i peus perquè t'esperem a Gospel pels Xuclis. Gospel pels Xuclis. Sala Bars, 4 d'abril a 8:15. Entrades 15 euros anticipada i 18 euros a guixeta. Un concert únic, especial i molt solidari per fer-nos gaudir d'una experiència gospel que no deixarà indiferent a ningú.